Bueno, anem a començar. Funciona? Funciona? Sí. Anem a començar per la salutació del degà que està a Panamà. És una manera com una altra de passar l'hivern. Però necessitem que la persona que ve a fer l'Skype amb ell arribi. Així que... La Cristina. Pues ara bé. Hi ha alguns canvis molt petits. El fonamental és que heu pogut descobrir que fa una temperatura sana avui i fresqueta i tal. Per tant, a l'hora del dinar hem decidit a l'unanimitat de que en lloc de fer el dinar en el claustre, que és molt maco perquè té defectes de calefacció, anirem a un restaurant que està a 10 minuts i passarem pel barri vell, per tant, passejadeta pel barri vell, 10 minuts, i menjarem sentats i etcètera, i calents, que sempre és més agradable. D'acord? Alguna pregunta? Baobab, o Baobab, el de l'Escola d'Arquitectes, del Col·legi d'Arquitectes. 2 euros. Parlarem indistintament, qui parla francès, parla francès, qui parla català, parla català, o com vulgui, si vol parlar francès també, no hi ha problema. I si hi ha problemes de traducció, doncs uns quants ens farem un plaer de fer intèrprets a cau de l'orella o de viva veu o com sigui necessari. I ara ve la nostra interlocutora amb el jefe. Hola, buenos días. Hola, buenos días. Em sents, sí, ja, Quim? Sí. Bon dia, Quim. Bon dia, Degà. Bon dia a tothom. Vicerrector, estàs aquí, vicerrector? Sí, sí, et sentim molt bé. Quan vulguis. Doncs perfecte, moltes gràcies. No, res, només volia donar-los les gràcies a tots per ser aquí a la Universitat de Girona i a la Facultat de Turisme. Lamentar que avui no pugui estar avui amb vosaltres, però estic segur que gaudireu del programa que tenen preparat l'equip de Natur, l'equip capitanejat per en Jorge García Boer, amb aquestes tres taules, aquesta primera taula dinàmica on donem la veu al sector, la segona taula que vol fomentar la creativitat i la tercera conferència del professor Donaire. Espero que gaudiu d'aquesta jornada perquè el projecte s'ho mereix. I per part meva, des de Panamà, desitjar-vos aquesta bona jornada. Moltes gràcies, Degà. Bon dia. Bon dia. Bonjour.
Donc Ronan Gavarge du conseil départemental de l'Ariège, donc je vais donc le chef de file du projet Nature. Très heureux d'être aujourd'hui parmi vous pour ce troisième séminaire, puisqu'on achève aujourd'hui un cycle de séminaires que nous avons débuté en septembre à Tarascon en Ariège, puis nous étions en octobre à Berga, et nous avons le plaisir d'achever ce cycle aujourd'hui à Gérone. Donc on va commencer par vous faire une petite présentation relativement rapide, une petite dizaine de minutes, de ce que c'est que le projet Nature. Donc on peut y aller. Donc c'est un projet de coopération transfrontalière qui réunit trois territoires, le Gérona, le Bergueda et l'Ariège. We'll be right back.
Donc l'idée de commencer par de jolies images, c'était de prendre conscience du point de départ de ce projet. C'est qu'on a, on est tous convaincus dans le partenariat que nous avons un ou des patrimoines communs, un patrimoine, les Pyrénées communs, et ensuite il est décliné, travaillé, chacun avec sa vision, avec chacun avec son potentiel, mais quelque chose voilà, qui nous rassemble fortement dans des perspectives de développement touristique durable du 21e siècle, que sont la nature, les patrimoines pyrénéens et le développement des pratiques d'activité sportive ou physique de pleine nature. Voilà, voilà ce qui fait l'essence de ce projet et qui du coup voilà, rassemble ces trois territoires transfrontaliers autour du massif pyrénéen. Donc le premier territoire, l'Ariège, le Bergueda et le Gérona. Donc voilà, comme je l'ai dit, l'objectif général, faire des activités de pleine nature, moteur de développement durable des territoires transfrontaliers pyrénéens et de montagne. Donc on retrouve bien là l'idée que notre patrimoine commun, c'est les Pyrénées et que la frontière, à part administrative, peut-être que les Pyrénées, ce n'est pas vraiment une frontière physique parce qu'au nord comme au sud, c'est un support d'activité de pleine nature majeure et pour lequel voilà, notre ambition, c'est de pouvoir faire mieux et voilà, de se concerter au travers voilà, de ce projet sur nos problématiques. Alors le coût du projet, un peu plus de 1 700 000 euros, donc c'est un projet qui a été retenu au cours du deuxième appel à projet du programme de coopération Espagne-France-Andorre. La durée du projet du 1er janvier 2018 au 31 décembre 2020. Donc on achève la première année et c'est un projet, comme je l'ai dit, qui est financé à hauteur de 65% avec les fonds FEDER du programme POCTEFA. Et l'essence même d'un projet de coopération, c'est effectivement d'avoir différents acteurs rassemblés autour du massif et du projet. Donc il y a le conseil départemental de l'Ariège qui assure la mission de chef de file, l'agence de développement du Bergueda, l'agence de développement touristique de l'Ariège, l'université de Gérone et l'université Toulouse-Jean-Jaurès au travers de l'ISTIA qui est plus consacrée sur les questions touristiques. Et ensuite des partenaires associés qui complètent les travaux qui sont au nombre de 7, ce qui fait qu'on a une douzaine d'acteurs du nord et du sud du massif des Pyrénées qui sont rassemblés autour, voilà, dans le cadre du projet Nature. Donc un programme d'action. Donc la première action qui est celle assurée, comme dans tout projet de coopération, il faut un chef de file qui assure la gestion administrative, les liaisons notamment avec le secrétariat technique conjoint qui est situé du programme POCTEFA qui est situé à Jaca, la communauté de travail des Pyrénées. Et le volet communication sur le projet, et ceci est assuré par le chef de file, donc par le conseil départemental de l'Ariège. Le volet expérimentation, expérimentation qui en principe porte la réellement porte la université de Jean Jaurès Toulouse i l'Istià, a la FUA, té per objecte de fer el que les universitats saben fer, que és observar, recollir dades i analitzar les dades i tractar-les. Per tant, en aquest cas, és desenvolupar i optimitzar l'observació del turisme com a factor de desenvolupament local i sostenible en el territori del projecte. Per això, l'idea és crear una eina, un dispositiu innovador per recollir dades de tota mena. Pensem que en aquest moment treballar sense dades no té massa sentit, amb inspiració divina o intuïció està bé però no serveix. I aquest observatori permetrà seguir, controlar de manera geolocalitzada en temps real l'activitat turística i els seus impactes en el territori,
Això és una cosa que ets una idea tu, ja que ho has fet algunes vegades. Per tant, és una cosa que tant les dues universitats hem treballat i treballem, i seria la qüestió de saber què fan, quines activitats fan, on van, etc. etc. D'aquí es desenvolupa un model per poder aplicar-lo de dos costats del territori. Per tant, com accions concretes, desenvolupament de les accions d'aplicacions mòbil nature de recollida de dades, desenvolupament dels dispositius d'identificació i de recol·lecta de dades web semàntica, que això també tenim algú en aquesta universitat que ha treballat sobre la web semàntica, turisme actiu natura i destinacions transfronteres del territori d'aplicació, desenvolupament tècnic de la plataforma de centralització de dades i enfortiment de l'Observatori Econòmic de Turisme Actiu Natura i desenvolupament tècnic d'integració de les dades. I per la Universitat de Girona, a més, ens hem compromès a fer un anàlisi socioeconòmic dels impactes del turisme actiu natura sobre l'entorn dels senders per veure de quina manera hi ha impactes, quins són aquests impactes, si és que impacten més sobre el territori directe o si poca cosa impacten, i també a nivell social, és a dir, no només l'aspecte econòmic, sinó també l'aspecte social, veure quin contacte hi ha amb la població local, si són conscients del que hi ha a la població local i el que fa la població local, no només del punt de vista històric, sinó també en el moment actual. I més o menys ja està. Hola, bon dia. Ce sont les seuls mots de catalan que je connais. Je m'excuse, je vais parler donc en français. Donc je représente l'Agence de développement touristique de l'Ariège dans le cadre de la structuration et l'accompagnement des entreprises touristiques de pleine nature. L'objectif de cette action est bien évidemment d'accompagner les entreprises de manière individuelle et collective. Donc dans ce projet, dans cette action-là, l'ensemble des partenaires, bien sûr, sont investis. Donc la première action est de faire un état des lieux sur les dispositifs d'accompagnement qui ont lieu de chaque côté de la frontière et de la manière dont on les accompagne. La deuxième action, nous avons des actions individuelles qui correspondent à des dispositifs qualité, puisque nous avons côté Ariégeois un dispositif qui s'appelle Qualita Outdoor, qui est la concrétisation de projet précédent qui s'appelait Respire, cadre POCTEFA également. Et côté catalan, nous avons le dispositif Biosphère qui est piloté par le Bergueda. Donc des actions individuelles liées au dispositif qualité avec un accompagnement d'entreprise, des critères qualité, une grille de qualité, des audits externes avec des cabinets extérieurs qui testent la grille qualité et un dispositif de labellisation pour 3 ans. Donc deux dispositifs qualité qui sont sur des protocoles équivalents. Ensuite, nous avons des dispositifs collectifs avec des dispositifs de formation, des formations essentiellement tournées sur des formations e-tourisme, web marketing et également en langue étrangère. Dans ces actions collectives, nous avons également des actions liées aux événements professionnels, à l'équivalent d'aujourd'hui, des séminaires dédiés aux entreprises, mais aussi aux institutionnels du tourisme et également aux étudiants. Une autre action du projet, alors qui est menée par les services aménagement et par les services tourisme du conseil départemental de l'Ariège, qui vise à étudier comment des aménagements plus spécifiques pour la pratique des activités de pleine nature dans les prochaines années doivent être réfléchis, pensés pour une meilleure intégration dans l'environnement, pour des services de qualité plus adaptés aux usagers. Voilà, donc l'idée, pour le moment, le projet ou les projets d'aménagement ne sont pas identifiés, mais cette première année et les mois qui vont venir vont nous servir à bien identifier les besoins et comment
bien adapter et intégrer les équipements nécessaires dans leur environnement. On a pour ça comme trame de réflexion idéale et comme support notamment le sentier des bons hommes qui est voilà, un itinéraire aujourd'hui identifié, physique, qui relie voilà, l'ensemble des partenaires du projet, mais voilà, d'autres aménagements en fonction des pratiques sur l'escalade, sur la pratique aquatique pourront éventuellement aussi émerger de cette réflexion. L'idée étant bien de, aujourd'hui, en fonction des usages des pratiques, quels sont les aménagements envisagés pour avoir des services, mais toujours avec comme réflexion comment cela s'intègre dans l'environnement, comment cela permet de travailler efficacement avec les professionnels. Bon dia a tots. Moltes gràcies per ser-hi aquí i moltes gràcies a la Universitat per organitzar aquest seminari. El meu nom és Borja Segura, jo soc tècnic de turisme de l'Agència de Desenvolupament del Berguedà. Nosaltres, com a institució, representem som els coordinadors del punt número 6, en la qual la nostra missió és desenvolupar tots els camins transfronterers que estiguin compresos en aquest territori. En aquest cas, estem parlant de tres, que seria el Camí dels Bons Homes, el Camí de l'Últim Càtar i el Sentier Catar. Com a camins, aquests estan classificats com a GRs, que són camins de gran recorregut. El Camí dels Bons Homes seria el GR 107 i el Sentier Catar seria el 367. Això ens comporta l'haver de treballar de forma cohesionada amb els centres, amb les federacions excursionistes dels dos països. En aquest cas estem parlant de la part catalana, la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya, i de la part francesa seria la Federació de Randonnée Pédestre Française. Com ja veureu, el tema de la cooperació en aquest projecte doncs és clau, és molt important, i per aquest motiu també he de nombrar els nostres socis amb els quals treballarem de forma conjunta, com seria el Consell Departamental de l'Arieja, l'Agència de Desenvolupament Turístic de la Guia Pirinès, i també els socis que són associats, en aquest cas el Consell Comarcal de la Cerdanya i el Consell Departamental de l'Hot. Sense voler estendre'm en excés, només mencionaré quatre punts que creiem que són claus en el nostre apartat. Un d'ells seria, que ja ha començat a treballar-se, seria fer un inventari de les mancances que puguin presentar aquests camins per seguidament procedir a la seva millora. Després seria tota la creació d'un producte o de millora dels productes actuals turístics que girin envoltant aquests camins i fomentar d'aquesta manera o augmentar d'aquesta manera l'oferta i la demanda. I ja per últim, i torno a reiterar de forma aquesta coacció entre entitats i territoris, el presentar-nos i el treballar de forma conjunta aquesta promoció i aquesta assistència a fires. Moltes gràcies. Descobrireu que la UDG és molt llesta, no té cap acció. I llavors direu què pinta la UDG aquí. Bueno, la UDG està per cohesionar amb la modèstia, és a dir, per ajudar a la transversalitat de les accions a partir de lo que sabem fer i de lo que som capaços de fer i sobretot de lo que hem plantejat en col·laboració amb el sector, amb els socis associats, la Mancomunitat de la Vall de Camprodon, el Consell Comarcal de l'Alt Empordà, el Consell Comarcal del Baix Empordà, el Patronat de Turisme i els professionals que hem pogut consultar i que estem disposats. Hi ha tota una sèrie d'accions paral·leles que es realitzen dins del marc de les accions diverses. A l'acció 3, ja ho he explicat, explicant l'acció 3. A l'acció 4, per exemple, tenim previst tota una sèrie de formacions igual que les que vam fer, iguals i diferents, que les que vam fer amb el Respir, i que l'idea és desenvolupar, i per això hem demanat als diferents socis associats que ens diguin quines necessitats hi havia actualment per no fer una formació etèrea i tal. Quan parlo de formació no estic parlant de formació acadèmica i que cansa, o pot cansar,
o pot semblar inútil perquè pot semblar que flotem en els espais ideals, sinó que estem parlant de tallers reals de treball. Per donar un exemple, amb el Respir vam acabar muntant un producte que realment s'ha aplicat a la zona de Montblanc, vull dir, i per tant estem parlant de tallers reals. En l'acció 5, l'acció 5 ens interessava molt perquè això ho havíem comentat amb els consells comarcals, entre altres, i amb els altres socis, la necessitat de, al voltant dels senders, al voltant del senderisme, valoritzar el patrimoni humà, el patrimoni cultural, el patrimoni natural. Valoritzar-lo, per exemple, amb una cosa molt tonta. Tots sabeu que al voltant dels senders hi ha esglésies romàniques, molt maques, tancades, i que les vols obrir i tens, a lo millor dels casos, tens un paper que et diu la clau està a tal lloc. Evidentment, coneixeu molta gent que va buscar la clau, jo diria que són pocs. Per tant, una de les tasques que ens hem donat, és veure com obrir aquest patrimoni amb diverses maneres, de diverses vies, perquè probablement no és només una, i això ens ha fet fins i tot derivar, perquè ja hem començat a treballar el tema, amb la possibilitat de que potser és que els productes dels senders, sobretot dels senders de gran recorregut, no són exactament el que es necessita. És a dir, la gent que fa el sender de punta a punta difícilment es pararà a fer, depèn de quants dies hi vol gastar. Però hi ha altres productes que es poden crear al voltant dels senders, productes més curts, 2 hores, 3 hores, que vagin alguna visita, alguna experiència gastronòmica, etcètera, etcètera, i per tant anar en aquesta direcció. També en el marc de l'acció 5, i després sospito que la Isabel en parlarà, hi ha el tema de l'accessibilitat de les activitats de turisme actiu natura, i no només de les cadires de rodes, que és el primer que ens ve al cap, sinó també dels secs, dels socs, etcètera. Per tant, és un tema que ens preocupa i en el qual volem fer incidència. I en el cas de l'acció 6, ja hem parlat alguna vegada amb la gent del Berguedà i estem a la disposició del Berguedà per fer les recenques, donar l'ajut que sigui necessari i que ells necessitin per estudiar concretament aquests senders. Ja està, segui, segui. Beaucoup d'actions, mais des résultats. Effectivement, donc en résumé attendu, l'objectif c'est donc de pouvoir avoir à terme un observatoire numérique et touristique d'aide à la décision aussi bien pour les collectivités que pour les professionnels dans les stratégies de développement. L'émergence de produits touristiques transfrontaliers, l'amélioration de l'expérience pour les clients et l'amélioration des équipements.
el vídeo presentació, que és pràcticament una de les primeres accions que hem fet de forma conjunta. El que heu vist és com ja anunciaves, el Camí dels Bons Homes, que és el GR107, que comença o acaba, perquè al final és bidireccional, no?, a la ciutat catalana de Berga, i el mateix comença o acaba a Foix, passant pel Berguedà, la Cerdanya i l'Arieja, que és al sud de França. Doncs sí, ja està acabat la presentació del projecte Respire. Ara passarem la paraula al vicerrector José Antonio Donaire. Moltes gràcies, José, i bon dia a totes i bon dia a tots. I benvinguts a la Universitat de Girona. Benvingut en aquest convent dominic i en aquesta sala gòtica, que també és un exemple de reutilització del patrimoni per uns fins que no van ser els originals o pels quals van ser creats. Jo només us volia adreçar unes paraules per agrair públicament, doncs, la implicació de la Universitat en aquest projecte, en aquest projecte Nature, i fer-ho per tres motius, o destacar quina és la relació entre el projecte i el projecte també de la pròpia Universitat de Girona. En primer lloc, aquest projecte destaca perquè és un projecte turístic i el turisme és un dels eixos principals de la Universitat de Girona. La nostra universitat té un grau en turisme, des de fa molts anys. De fet, va ser la segona escola de turisme de l'Estat després de l'Escola Oficial de Turisme. Té tres màsters, un dels quals és Erasmus Mundus, tres màsters dedicats a diversos àmbits del turisme. També gestionem un doctorat interuniversitari. En aquesta universitat acollim l'Institut Superior d'Estudis Turístics, un centre de recerca dedicat al turisme, una càtedra dedicada a la relació entre turisme, cultura i gastronomia. I també hi ha un campus d'especialització en turisme que intenta unir totes les persones de la universitat de diversos departaments que treballen en temes turístics. I de fet, el campus d'excel·lència de la universitat, el campus EMTA, està dedicat específicament als àmbits del turisme i de l'aigua. En tot això, el que us vull dir és que lògicament estem en una universitat que abarca totes les disciplines, totes les àrees del coneixement, però específicament el turisme és un dels nostres àmbits d'especialització i per tant aquest projecte, que és un projecte en essència turístic, lliga perfectament amb la voluntat d'especialització de la universitat. Segon, és un projecte transfronterer i també aquest és un dels segons eixos de orientació estratègica de la universitat. Nosaltres som una universitat territorial, dedicada a l'àmbit de Girona, però també catalana, però tenim una clara vocació transfronterera i ho tenim per motius geogràfics obvis. Estem molt a prop, a mitja hora, d'una ciutat tan important com Perpinyà i estem a tocar amb una frontera física, però que en molts casos és una frontera invisible, que ens connecta amb la regió d'Occitània, amb la que mantenim lligams històrics, culturals, lingüístics, i tenim una llarguíssima tradició de relacions amb aquest territori, amb les universitats, amb les regions, amb els agents socials, i per tant la cooperació transfronterera entre la Universitat de Girona i la Catalunya Nord és històrica, i la universitat està treballant actualment en diversos projectes que el que volen és enfortir l'aposta transfronterera de la universitat, i aquest seria un exemple més. Els projectes POC-TEFA són una bona oportunitat per a enfortir les relacions transfrontereres. I el tercer motiu pel qual aquest projecte lliga amb l'orientació estratègica de la universitat és que és un projecte d'investigació-acció, és a dir, és un projecte que combina la investigació en el territori, la recollida de dades, la informació, amb la creació de productes concrets que poden ajudar, que poden millorar les condicions del territori. I aquesta cooperació entre la universitat i el seu territori és el tercer eix que dona sentit a la importància del projecte Nature. Jo particularment voldria agrair, jo voldré remerciar el Consell Departamental de l'Ariège, o sigui a l'Agència de Turisme de l'Ariège,
et en même temps à l'Université de Toulouse, Jean Jaurès, pour nous intégrer dans le projet. Al mateix temps, també voldria agrair al Consell Comarcal del Berguedà i a tots els agents que hi intervenen, Baix Empordà, l'Empordà, etc., per permetre que la Universitat de Girona formi part d'aquest projecte. Us he de dir que per nosaltres és un laboratori en el qual podem aplicar alguns dels processos de coneixement que tenim engegats. Abans ha parlat de web semàntica, d'anàlisi d'impacte econòmic. Per nosaltres el territori és el nostre laboratori i per tant podem aportar coneixement, però també us voldria dir que per nosaltres aquest projecte és una font d'aprenentatge. També volem aprendre de vosaltres, dels agents del territori, que coneixeu la realitat que us envolta, que moltes vegades teniu aquell coneixement fi que a la universitat ens manca i que, per tant, penso que el projecte pot ser un aprenentatge mutu d'una banda i de l'altra, de l'acadèmia i del territori. I res més, desitjar-vos que aquesta jornada sigui molt profitosa i que gaudiu no només de la universitat, sinó d'aquest barri vell. Moltes gràcies. Bonjour a tu, bon dia a tots, buenos días a todos. Bueno, yo soy Constantina Zerbala, vicedegana de Comunicación y Relaciones Exteriores de la Facultad de Turismo. Es un placer teneros todos hoy aquí. Como ya se ha mencionado bastante sobre de lo que va el proyecto Natur y básicamente de lo cual, de cuál será la contribución de la Facultad de Turismo, desde mi punto de vista simplemente quería enfocar en algunos puntos más concretos. La Facultad de Turismo, es una, bueno, como la Universidad de Girona, es una institución académica, entonces nuestro trabajo básicamente es en este proyecto transfronterizo ayudar en dos maneras, contribuir en dos maneras. Uno, como ya ha sido mencionado, la parte de la formación. Siguiendo un poco la línea de ERESPIR, el objetivo sería formar evidentemente el sector, los empresarios, los guías, toda la gente que trabaja para ofrecer, para crear productos relacionados con este proyecto. Por otra parte, es muy importante para nosotros ofrecer formación a nuestros estudiantes, que será la gente que de aquí adelante representará posiblemente este sector. Entonces, nuestro proyecto es introducir el conocimiento, la experiencia y las ganas de estudiantes que están en el grado a través de asignaturas optativas especializadas en el tema como turismo sostenible, espais naturals protegits, a través de sus trabajos de final de grado, máster, estudiantes de doctorado y también lo más importante, enseñar el valor del patrimonio natural y cultural a los mismos turistas, que sepan exactamente el territorio que están visitando, que conozcan y que aprecien el producto que estamos ofreciendo. Como Facultad de Turismo llevamos mucho tiempo a nivel de investigación sobre temas de turismo. Y últimamente tenemos, se escucha bastante el tema de que el turismo tiene un impacto negativo en los territorios, porque sea por turismo masivo, sea por tema de gestión por parte del sector público y privado, sea por el comportamiento de los turistas y varios motivos. Pero también sabemos muy bien que el impacto positivo depende mucho de, por nuestra parte, de elegir bien a qué segmento de turismo nos interesa desarrollar y luego aplicar esto en los territorios elegidos según las necesidades de cada territorio. Entonces, el proyecto Natur básicamente habla para el turismo sostenible, el turismo ecológico, el turismo inclusivo, el turismo deportivo. Y la idea es enfocar en este perfil de turista. Por otra parte, teniendo en cuenta este perfil y estas necesidades, hablamos también, por nuestra parte, de hacer investigación. Y la investigación significa hacer trabajo sobre impacto socioeconómico, analizar el comportamiento del mismo turismo, del mismo turista hoy día, y hacer, evidentemente, un plan estratégico de marketing. Ver en otros mercados internacionales parecidos qué se está aplicando, qué tiene éxito, qué ha fracasado y evitarlo. A través de los diferentes seminarios de formación que vamos a ir haciendo, ver las ideas, las preocupaciones de los diferentes miembros y adaptarlas a las necesidades que tiene el territorio. Crear un producto en base de estas necesidades, crear nuevos productos creativos que puedan llamar la atención a la nueva generación y no simplemente lo que sería hace unos años.
y para poder conseguir esto, evidentemente, la colaboración de todos los perfiles diferentes, sea del sector público, privado, de turistas, es necesaria. Entonces, por mi parte también, daros a todos la bienvenida. Espero que este seminario, este workshop, vaya muy bien. Yo, como ya vamos bastante mal de tiempo, muchas gracias a todos por estar aquí y ya podemos comenzar. Doncs, si us sembla, passarem a la segona part. Lluís, tot teu. Bé, bon dia a tothom. Se'm sent? Veig que sí. Per tant, senyal que el micro va bé. Jo em dic Lluís Prats. Probablement haureu vist un títol una mica estrany d'aquesta sessió que començarem ara. Bé, sé, vosaltres teniu la paraula. I per què teniu la paraula? Perquè la intenció d'aquesta estoneta, la que ens ha quedat d'aquí fins al cafè, és poder extreure entre tots un seguit d'elements que ens puguin ajudar a enfocar, si podem, de millor manera, el projecte que tenim entre mans. Sé que des del projecte han fet una tasca aquest últim parell de setmanes de contactar amb diversos actors i agents per anar recollint una mica aquells elements que diguem us podrien preocupar en relació al projecte. Deixeu-me que comenci amb una dada molt simple que segurament haureu sentit alguna vegada i aprofito per recordar que tenim un micròfon a disposició de tothom perquè pugueu dir el que vulgueu i quan vulgueu. Per tant, no és una, això no seria una classe estàndard, sinó que més que res el que pretenem és que sigui una conversa amb el qual podem extreure coses rellevants. Com us deia, comencem amb una dada que probablement ja heu sentit, perquè va ser el 2015 quan diversos agents, entre ells l'Organització Mundial del Turisme, va dir una cosa que no sé si a vosaltres us va sobtar o us va alertar, a mi sí, va dir una cosa tan contundent com que l'any 2050 calculava que el 80% de les persones del planeta, a nivell planetari, viurien en ciutats. Això vol dir que, evidentment, la resta de territori, sobretot el territori com el que estem plantejant avui aquí, quedaria doncs, certament poc poblat. De moment, les dades, és a dir, del 2015 aquí, les dades ens estan dient que sí, que això s'està produint d'aquesta manera i probablement per això tenim els problemes que tenim en determinades ciutats, no cal ara entrar-hi. Ara bé, és això una catàstrofe o no és una catàstrofe? Veus aquí la qüestió. La pregunta, i ara si voleu us diré la meva opinió, però la meva opinió va molt en la línia de que veient com funciona avui en dia el turisme, probablement aquestes zones no urbanes, denominem-les així, realment gaudiran d'un poder turístic molt important. És a dir, el turisme passarà a ser una de les activitats primordials de tots aquests espais no urbans, no dic l'única, però sí que una de les més rellevants, i per tant això ens dona molt marge, molt recorregut i moltes opcions de millora. Això és una mica el que pretenem ja amb aquest projecte o el que vam començar a iniciar, com s'ha dit també amb el Respir,
I per tant això és una mica el que volem, és a dir, tornar a posar sobre la taula totes aquelles problemàtiques que tenim per veure com ens enfoquem perquè això, aquesta dada que podria semblar una catàstrofe, al contrari, sigui una oportunitat perquè tots puguem realment utilitzar el turisme com un vehicle desenvolupador, no només econòmic, social, sinó un element generador de sostenibilitat i realment adaptat a les noves necessitats de tots aquests segments que hem dit que s'estudiaran. Per tant, per exemple, podem començar per aquest tema de la sostenibilitat. Evidentment, ara qualsevol territori o serà sostenible o no serà. Però vinculat a això, i potser també ja que en José ha tret el tema, un dels elements que poden preocupar és tot el tema de l'accessibilitat, és a dir, accessibilitat entesa en el màxim sentit possible, és a dir, no només com arribem, sinó com fem inclusiu l'espai natural, per exemple, com fem que la gent pugui participar. Idees? Això us preocupa? No us preocupa? Amb la gent que ja ve actualment en tenim prou? Ho hem d'obrir a més gent? Sí? No? Algú? Isabel, del Patronat de Turisme Costa Brava Girona. Jo he vingut precisament per aquest tema de l'accessibilitat, de la inclusió. De tots els vídeos que hem vist, quanta gent amb discapacitat heu vist? Cap. És possible que la gent amb discapacitat no hagi de gaudir de la natura? Jo crec que tothom, no? Perquè qualsevol de nosaltres està en possibilitats en un moment donat de no gaudir de tots els sentits, mobilitat, àudio, visió o cognitiu. Llavors, des d'aquí nosaltres sí que estem treballant per la inclusió. El Patronat de Turisme va comprar l'any passat 3 cadires Jolet. Són unes cadires especials per fer senderisme a persones amb mobilitat reduïdes. Les hem cedit a 3 parcs naturals amb la condició de que activin aquesta accessibilitat, és a dir, facilitin de que algú amb usuari de cadira de roda vulgui anar a la Garrotxa, al Montseny o al Baix Ter i pugui fer una ruta. És a dir, requereix una sèrie d'accions. Tenir algú de vosaltres ha parlat dels grups excursionistes. Nosaltres hauríem de treballar amb aquesta gent, crear un sistema de voluntariat. La cadira Jolet és una cadira que s'arrossega, té només una roda i per això li facilita de passar. El problema que ens plantegen els parcs és que, clar, aquí posem, no tenim prou personal si m'arriba un grup i un d'ells és usuari de cadira. Li hem de dir que no, perquè si el noi que està despatxant ha de sortir a fer la ruta, qui estarà a la cabina de recepció? Són tots aquests temes que potser s'han de preocupar. Hi ha altres rutes, a la Garrotxa, per exemple, hi ha una ruta molt interessant, fotogràfica, de seguiment d'orquídies salvatges, que n'hi ha molta a la Garrotxa. Però què passa? Els cecs no poden gaudir de la natura. Per què no es fa una ruta de sentits? D'enflairar, de tocar escorça, de sentir la terra. I són coses, idees que es podrien anar treballant. Nosaltres ho estem desenvolupant amb les empreses que ja tenim, que fan coses amb la natura. En tenim un llistat, els meus companys que avui no han pogut venir, bueno, m'han fet un llistat ja de coses concretes, i perdona si m'ho dius, si faig mas. Sí. Per exemple, les vies verdes, que ja coneixeu tots, que és aquesta ruta dels antics trenets.
ja tenen dos punts en el qual hi ha accessibilitat per cecs, a part de cadira de roda, per persones amb diversitat funcional visual. Això també ja és una inclusió, que el Camí dels Bons Homes podria fer perfectament, treballar sobre això. Les vies braves, SK Kayak, que fa rutes en kayak al Cap de Creus, també està treballant amb això. Té la Marinera, treballa amb persones amb problemes cognitius. Kayak del Ter fa ruta en kayak fluvial i és adaptat per persones usuàries de cadira de rodes. Passejades en burro per la Tosca, el parc de la Tosca. Cicloturisme, snorkeling, l'altre dia passejant per els aiguamolls de l'Empordà vaig tenir la sort de veure un grup familiar amb un usuari de cadira de rodes. Vull dir que hem de normalitzar tot això i l'hem de començar a normalitzar ja des dels vídeos que fem. Vale? Gràcies. Gràcies. No, no, gràcies, Isabel. Em va bé que plantegis aquest tema i totes aquestes situacions també per posar un element més sobre la taula. És a dir, ara ens has parlat de discapacitats i probablement has fet una mica més d'èmfasi també perquè és el més habitual en aquelles que es veuen. Tu veus una cadira de rodes, és fàcil veure-la, però tenim moltes, podríem dir, discapacitats que no es veuen. Què fem amb aquests? No? Però això em porta una mica al tema que comentava la Constantina relacionat amb els segments. Segments de mercat. Anem a nínxols concrets. Sí, hem d'anar a nínxols concrets. S'ha parlat de senderisme, potser no s'ha parlat tant de l'efecte running, però aquest seria un altre dels elements que evidentment està sobre de les nostres destinacions no urbanes. I per tant, per exemple, com encaixa això amb el manteniment dels espais naturals? Com encaixa això amb l'estacionalitat? Com encaixa que tinguem una cursa amb 3.000 persones i tots els seus habitants un dia, un matí, una estona? Què en penseu d'això? Aquest és un dels camins que hem de triar, que hem d'agafar? No? Els hem d'obviar? Què me'n dieu? Res? Bon dia, sóc Olga Sabater del Consell Comarcal de l'Alt Empordà. Bueno, òbviament no podem obviar-ho perquè hi és, però sí que bueno, creiem que s'hauria de regular d'alguna manera. Nosaltres a l'Alt Empordà hi ha 4 parcs naturals o espais naturals protegits que realment ja per fer una cursa s'ha de demanar permís, però tot i així ens trobem gent que no, que organitza sense demanar els permisos adequats. I llavors realment surten els problemes quan ja estan allà, no? amb el propi parc, perquè poden passar per llocs que són molt sensibles, però també amb privats, amb finques privades, perquè entren en espais que, no, que en principi no és públic i per tant no es podria utilitzar. Llavors el que segur que s'hauria de fer és una regulació d'aquest tema, perquè cada vegada, cada cursa que es fa hi ha més participants i si no es posa un límit pot perjudicar el territori, tant a nivell, diguéssim, del que és pròpiament el sòl, no? A la zona del Cap de Creus, així, però també a la banda social, de que cada vegada hi hagi més rebuig davant aquest tipus d'iniciatives. Sí, percebeu aquest rebuig? Creieu que hi ha rebuig a aquest tipus d'activitats? Gràcies. Hola, bon dia.
Bueno, jo vinc d'una empresa privada, soc la Vanessa, soc guia de muntanya i també cultural de Catalunya. I bueno, m'interessa molt el tema i ja fa també molts anys que treballo i el meu client, sobretot el meu nicho, és gent ja de 60 cap amunt activa. I la veritat és que és un públic fantàstic, treballo amb molt de francès, amb bueno, belga, anglès i ara molts americans que comencen també. I d'altra banda, també m'agrada molt el tema de, bueno, de les, quan s'organitzen jornades, també de cicloturisme, de BTT, etc. I bueno, en principi normativa existent ja a l'hora que, i bueno, jo crec que una altra cosa és que hi hagi algun club que no en demani permisos, però jo a nivell d'empresa, si jo tinc un grup, encara que sigui de 15 a 20 persones, que anem al Cap de Creus, jo envio un correu i em diuen, bueno, normalment ok, no te diuen mai que no. No? Però jo crec que les curses, a part de a nivell empresarial o des del meu punt de vista de petita empresa, superpetita, crec que aquests esdeveniments com el running, les curses de BTT, enduro, etc., que ara també enduro a la zona de Girona o cicloturisme està portant, no?, molt de reconeixement del territori, jo crec que porten això, reconeixement del territori, i això és una cosa superimportant per, a veure, sobretot des de la meva vessant, d'empresa privada, perquè moltes vegades jo el que em trobo, jo vinc de la zona del Maresme, però me vaig abocant molt més a la zona de Girona, la Vall de Camprodon. Per què? Doncs perquè turísticament en el món de natura o ecoturisme té molta més atracció, es treballa molt més cap a l'exterior i llavors doncs, finalment t'has de moure cap a on tens el teu nicho i el teu, no, les teves oportunitats. I crec que això, no? que aquest tipus d'accions doncs, donen a conèixer el territori. De la zona on jo vinc, per exemple, a Calella, doncs ara tenim l'Ironman, que venim també de la Challenge, i ara ja fa uns anys que també tenim la Volta a Catalunya, que s'inicia a Calella. Clar, això porta molt d'impacte, és veritat, un dia, però que porta molt impacte social i econòmic, i a més, dona coneixement al territori. O sigui, Calella fa menys de 10 anys, segurament ningú ho coneixeria a nivell esportiu i ara pues, està posicionat en el que és l'Ironman i els runnings també. No? Doncs una mica per contestar-te això, no? Que sí que és veritat que s'hauria de, o sigui, tothom hauria de ser conscient que has de demanar no, els teus permisos, però jo crec que sí que és important i que es deixin fer i que hi ha molt demand de la natura. I que jo crec que el que és amant de la natura és conscient també de la natura i del proteccionisme que necessita la natura i sobretot que això que no s'han de posar, no, parets o murs, sinó que s'ha de conscienciar i sobretot educar envers això. I jo crec que les empreses, bueno, conec diverses empreses i jo crec que totes les empreses més o menys que ens dediquem a l'ecoturisme, doncs d'una manera més activa o menys, crec que ens agrada el món de la natura, ens agraden els nostres espais i amem la nostra terra, no? Sobretot per això sempre tenim aquesta consciència de donar a conèixer i no només l'espai natural o els senders, sinó també doncs, la gastronomia i una mica doncs, tota la història i la cultura. Jo per mi no hi ha més fantàstic que poder-me aturar a Sant Pere de Casserres i explicar-los la història, no? Quan estic fent una ruta i després parar-nos a una formatgeria. Vull dir que això ja entra a part de jo crec del dia a dia dels que som amants de la natura. I dit això, doncs, moltes gràcies. Gràcies a tu perquè realment han sortit força coses. El debat principal probablement era aquest, no? De la regulació, sí, regulació no. I també jo entenc que sobre això hi ha més paraules demanades, per tant, endavant, si us plau. Hola, bon dia. Em dic Narcís Vicenç, soc tècnic de Medi Ambient de la Diputació de Girona, també soc tècnic del Parc Natural del Montseny, un espai que molt a prop de la conurbació urbana de Barcelona i que té una pressió humana important, sobretot els caps de setmana. Hi ha una evidència de que hi ha una pressió per activitat de cap de setmana, turística, i en el cas de les curses és molt evident. Des del parc s'ha intentat regular això a través de diferents mitjans, s'ha participat en manuals de bones pràctiques, codis de bones pràctiques, a nivell més específic del Montseny, però l'impacte és evident. És un impacte que és molt difícil de valorar, perquè l'impacte sobre la fauna és molt difícil, és molt costós.
d'avaluar, però sí que hi ha dades sobre algunes espècies, sobretot és molt més evident en el Pirineu. Sobre el flor potser no és tan evident i no és tan important, perquè si la gimea per un sender deixa trepitjar altres llocs, però sí que també és molt evident l'impacte sobre el sol, sobretot amb les curses de muntanya, sobretot el BTT, i també una hiperfreqüentació en zones molt visitades. Per tant, quan es parla d'impacte, sempre es parla molt de l'impacte econòmic. Tots ens posem sempre una pàtina de natura i que ens l'estimem molt, però un cop ja entrem en el producte, en el mercat, tot això queda abandonat. Des de Medi Ambient sí que hem fet una anàlisi de l'impacte de les curses de muntanya i la freqüentació entre espais naturals, en el cas de les Gavarres, Sant Miquel, també el Parc del Montseny i també el Montgrí, on més enllà d'analitzar l'impacte puntual de l'edició d'una cursa i dels impactes acumulats i que hi són en el sol, i no vol dir que hi siguin sempre, hi ha curses que poden tenir molt d'èxit i molta participació i generar un impacte zero, i curses en un altre espai i generar un impacte immediat de 50 centímetres de solc, i això s'ha de tenir en compte i cal que sigui valorat oportunament. Una cosa que s'ha de fer és treballar preventivament també, no només fer regular això, sinó també analitzar prèviament si un traçat és admissible per allotjar una cursa. S'ha de mirar, veure l'admissibilitat de les curses en un lloc concret i sobretot quan és un espai natural. Per tant, pensem que això s'ha de treballar molt més i que penso que aquest projecte també hauria de donar oportunitats no només a crear productes marcats, sinó també a valorar l'impacte i mesures correctores, i perquè la percepció de quan la gent va fer una cursa, una activitat en el medi natural, no sigui un zapping, no sigui una activitat banalitzadora de pèrdua de percepció de l'espai, i que sobretot en zones que estan molt, molt massificades es fa molt evident. Una afectació per la gent que hi viu, per altres turistes o gent que vol apreciar els valors naturals, i perquè veu això, unes coses que no eren tan evidents i que s'han acumulat molt els últims anys. Gràcies. Gràcies, Narcís. Realment el tema que planteges és un tema que evidentment tenim previst de tractar, i recollim també aquesta invitació. Deixeu-me fer una petita puntualització, perdó, per això. Has parlat d'impactes. Nosaltres ja fa un cert temps que, en comptes d'utilitzar la paraula impacte, que ja té una connotació negativa d'entrada, estem sempre analitzant els efectes, perquè els efectes poden ser positius o negatius. Així, per exemple, el que comentaves tu, no? hi ha activitats que generen més o menys impacte. Nosaltres parlem d'això, no? De quin efecte han generat, perquè és veritat que algunes generen efecte positiu, i per tant, fins i tot som conscients de que hi ha empreses i casos que el que fan és intentar no tan sols minimitzar l'efecte negatiu, sinó generar una part de positiu per contrarrestar el mínim de negatiu que puguin generar. No? Gràcies. Sí, una altra intervenció. Bé, bon dia. Jo sóc en Josep Maria Montalbán, represento el sindicat Comissions Obreres, el que fa referència a l'activitat del sector serveis i l'aportació del turisme com a l'impacte econòmic que té a les nostres comarques. Estem plantejant un tema que ho estem plantejant just ara, i això fa reflexionar una mica, i és que l'activitat turística a les nostres comarques ha pivotat bàsicament el que és el sector turístic de sol i platja. Evidentment, estem parlant aquí ara, és com un repte, perquè encara no tenim mesurat quin és l'impacte, quina és l'aportació de lo que comporta desenvolupar una activitat turística en l'àmbit rural, però n'hi ha alguns exemples que em sembla que no haurien de caure en el que hem fet malament fins ara. Paradoxalment, l'impacte del turisme a les nostres comarques es produeix una greu contradicció, i és que aquells municipis o territori on la seva activitat turística s'ha generat majoritàriament en el tema turístic, l'impacte econòmic en el territori i a les persones, no us oblidem que davant de tot el projecte al darrere n'hi ha persones que el desenvolupen, són precisament aquests territoris de les nostres comarques que tenen una disponibilitat de la renta familiar més baixa, malgrat que el PIB que generen el territori és molt alt.
Això, clar, això genera unes desigualtats econòmiques i socials bastant important. En quant a l'impacte que això pot suposar al desenvolupar aquesta nova, diguem, oferta turística, doncs evidentment les comarques de Girona, a part del litoral, tenen un potencial paisatgístic, cultural, gastronòmic, que està per desenvolupar. I crec que haurien de ser molt curosos a l'hora de que, esclar, perquè no tot el territori ha d'estar exposat a que l'impacte per al número de visitants que puguin assumir ho justifiqui tot. Moltes gràcies. Sí, és evident. És a dir, aquest, permeteu que torni a insistir, eh? Aquest efecte hem de mirar que sigui el menys negatiu possible i el més positiu possible. I evidentment, és a dir, això lligat amb el que es comentava abans d'aquesta fugida de les ciutats els caps de setmana i ponts i aquest tipus de turisme, fins i tot més estacionari de caps de setmana, això el que no pot ser és un, diguem, una ocupació directa i simple de l'entorn, sinó realment això ha d'anar planificat i per tant aquí hem de saber estirar aquests elements que no que permetin, per exemple, reduir aquestes desigualtats. Com es poden reduir aquestes desigualtats? Hi ha moltíssimes maneres, però a nivell laboral, per exemple, garantint que les empreses, i això segur que aquí hi ha gent que en sap molt més que jo, puguin sobreviure de manera continuada i no només amb aquests pics que fins ara sobretot el sector, diguem, de turisme rural han anat tenint, no? I per tant aquí sí que trobem ja iniciatives molt interessants que estan, el que estan fent és poder realment viure tot l'any i per tant poder generar fins i tot llocs d'ocupació amb unes certes garanties, amb uns sous dignes i acceptables, recuperant espais que havien quedat, diguem, desèrtics en algun cas, i per tant, bé, no tenim molt temps sobrer, però jo crec que sí que estaria bé que poséssim, encara que sigui un petit èmfasi final, en aquest element que acabo de mencionar ara, que és el de revalorització de patrimoni natural i cultural. Abans en Josep feia una referència a espais que són allà, però que no hi podem accedir o no hi podem entrar, no podem veure. Com creieu que podríem gestionar aquest tipus de coses de manera més sostenible i al mateix temps accessible? Alguna idea sobre això? És a dir, com el patrimoni pot ser valoritzat, sigui cultural o sigui natural? Sí? Ja està, el temps ha engegat, sí. Bueno, involucrant els habitants de petits pobles o nuclis. El patronat se fan molt press trips i block trips i fam trip, i un d'aquests que fem és like a local, com una persona, o sigui, un estranger que vingui aquí i pugui gaudir, pugui tenir la vivència de lo que fa una persona qualsevol en un destí, en un poblet i tal. Això podria ser, per exemple, l'altre dia jo vaig anar a Oix i volia anar a la vall d'Ormoyer, que hi ha una ermita. Oix estava tancat, no vaig trobar ningú que me digués, ostres, has de passar per allà i arribaràs a una ermita que és Sant Miquel d'Ormoyer i pots tenir la clau aquí, per exemple. No? Uh-huh. I ara pensava una altra cosa que has dit, recuperació d'espais que potser estan degradant-se, o salvaguardar alguns espais naturals delicats. Hi ha un projecte que es diuen Boscos Saludables, que es fa al Shinroku, que és el bany de boscos, que tots els urbanites al Japó els recomanen anar de tant en tant, no? Per als ions i tot el rizoma que fan els arbres. Doncs això també és una altra
sostenibilitat, exemple de sostenibilitat que podem desenvolupar aquí i que de fet la UDG també estava fent els cursos de formació. M'ha agradat molt un dels elements que és la implicació de la comunitat local. És a dir, aquí és un dels reptes que tenim des de fa molt de temps. Jo encara diria més. Nosaltres fa temps que estem treballant amb un concepte que no sé què en pensareu, que és el de residents permanents i residents temporals. És a dir, a nosaltres ens ha agradat parlar de turistes com a residents temporals. I per tant, que realment aquesta relació amb el turista pugui ser fins i tot a nivell de desenvolupament o de creació o fins i tot de formar part d'activitats com per exemple recuperar ermites o fins i tot generar activitats d'aquestes de cocreació, no? De desenvolupament d'espais ja fins i tot pensats amb el turista i pel turista. Sé que tenim una altra paraula per aquí, suposo que valorització del patrimoni. El micròfon ens està fent la guitza una mica. Vale. Sí, en relació de valorització del patrimoni cultural i natural i lligat una mica que abans s'ha comentat amb la gastronomia, no? O sigui, com promocionar els senders com una forma de conèixer l'estil de vida local, les tradicions, mitjançant la cuina, la gastronomia, i aquí es pot agafar l'exemple de les formatgeries, que són un exemple clar de com vincular paisatge, els ramats, l'entorn, amb la cultura, els estris, els obradors, i altres exemples que es trobem a l'Empordà, com les pomes, amb la indicació geogràfica, o altres productes com l'oli, inclús productes menys coneguts com els salsafins. O sigui, vinc a veure quins trams de senders estan vinculats a aquests productors, productes locals, i a partir d'aquí utilitzar aquests elements patrimonials gastronòmics per promocionar també d'una manera sostenible aquest contacte amb l'entorn, amb la naturalesa, no? Que va vinculat també a la vegada amb un nínxol molt específic, amb un segment molt concret. Perfecte, sí, sí, moltes gràcies. Bé, sé que estem ja gairebé fora de temps, amb les, també una mica de ganes de cafè segurament. No sé si hi ha algun element, algun punt que us hagi quedat encara per comentar. Sí? Mira, tenim dues paraules, per tant, fantàstic, fem aquestes dues. Hola. Endavant. Bon una dia. Mica lligat amb el que deia ell, jo volia comentar el tema de la província de Girona, no? Sempre es parla de les mateixes comarques. Jo, per exemple, soc de la Selva, i és la comarca oblidada. Però no es promociona mai des del patronat, per exemple, es va des de la Costa Brava fins al Pirineu. I nosaltres sembla que estiguem aquí al mig i que ningú en parla. En el vídeo promocional s'ha vist la Garrotxa, el Ripollès, la Cerdanya, l'Empordà, i dius, bueno, i nosaltres? I és una mica lligat amb el que diu ell, no? Els territoris, el sol i platja, l'alta muntanya i els que estem al mig, què? No som de ningú. Una mica fer notar això. Gràcies per fer-ho notar. Evidentment, aquests són elements que hem de recollir aquí per precisament intentar evitar, no diria tant que passi, sinó que ho sentiu d'aquesta manera, no? És probablement l'element que ens falta. Sí, voy a intentar en castellano y si no se hace bien. Bueno, nos parece también que hay un lado muy importante, es la valorización, sí, claro, del patrimonio, pero un sujeto que habíamos tratado en grupo de trabajo en el primer seminario en Tarascón es también los conflictos de usajes. Porque son numerosos las actividades y hemos identificado que cuando hay un lugar muy interesante para cualquier actividad, no sé,
parapente, sí. Kayak, senderismo, y que los practicantes llegan al máximo próximo del lujo de actividad, y no se interesa si es público, privado, la área de, y por eso las poblaciones no pueden aceptar los turistas porque dicen que hacen este lugar es el mío, y somos preocupados por este lado, y en el proyecto se parece que se debe tratar esta problemática, la aceptación y los conflictos de usajes entre los turistas y turistas y los residentes. Sí. Això també és un... Sí, endavant. No? Yo sí, el tema de los conflictos, yo, ¿sabe? Como dice él, sobre todo en el tema de la accesibilidad, ¿no? Com accedir a un indret, i que això és veritat que col·lapsa sobretot, i estic d'acord amb el senyor del Montseny, que a Santa Fe no es pot pujar en un cap de setmana, que és veritat que amb això sí que fan falta accions d'això. Hi ha molta gent que li agrada, sobretot el que és la natura, però li agrada arribar allà al pic de la muntanya amb el cotxe. Aquest és un problema, i el segon és el tema de la basura, no? O sigui, tot in, out, això és obvi, no? Per això aquí tampoc no tenim molta consciència. Però ara amb una altra empresa estem tirant un projecte endavant que és Hike and Train, no? Que és mirar de connectar tots aquells destins que es pot accedir amb el tren. Vull dir que ara en aquest cas perquè hem fet el tren, però també unificar el transport públic per fer més accessible l'arribada a tots aquests espais naturals, doncs també seria una manera, no, d'evitar aquests efectes potser de la pressió del tràfic, o perquè està clar que la gent vol arribar a aquell punt el més a prop possible d'on comença el sender, allà volen arribar amb el seu cotxe i aparcar, i llavors et trobes, doncs, els caos que et trobes, doncs, els punts més importants. Doncs sobretot això, no? Promocionar aquests trajectes amb transport públic. Ja sé que el tren no arriba a tot arreu, però sí que potser... El que passa que tot això implica també després una despesa darrere, personal, i jo entenc que un trajecte que fan servir 10 persones al mes, doncs no crearan un transport, no? Però bueno, això és una mica, m'imagino ja un altre tema. Però bueno, que això, no? Que sobretot el tema de vincular el transport públic als itineraris de natura, ja sigui en bicicleta, ja sigui vies ferrates o senderisme. Gràcies. Això, diguem, les dues intervencions em fan reflexionar sobre un element que és els punts de gran atractiu. És a dir, per tots és sabut que aquí, per exemple, a la ciutat de Girona, tots els tours passen pel Pont Eiffel i tots els tours passen per la catedral. I per tant, allà és on hi ha una màxima acumulació. Una mica el que comentaves, no? M'ha vingut la imatge de Mont-rebei, no? I allà tens el caiac, el parapent, tens els senderistes, els que fan les tirolines, l'escalada, i tots allà mateix, no? I per tant, tot i que l'espai és molt gran, però sí que és veritat que es concentra tot en un espai d'interès molt concret, i això pot generar aquests conflictes de gestió. No només si arribem amb transport privat, probablement si desembarquem un tren sencer en un lloc concret, però probablement també ens pugui generar aquest tipus d'efecte. Mira, per allà tenim alguna paraula més. Bon dia. Bon dia. Bon dia, senyor Prats. Doctor Prats. Bon dia. Bon dia. Bé, no, sentint una mica les diferents intervencions, doncs he arribat a la conclusió de que en aquest país el turisme només es promociona, no es gestiona mai. I sempre només estem preocupats de promocionar i de portar gent cap aquí, però ningú es preocupa de qui ens gestionarà això, qui dirigirà això, quina organització tindrà això, quins controls haurà de dur a terme. Totes aquestes coses no es parlen, només portem gent, i per tant d'aquesta manera és impossible que generin efectes. Només es poden generar impactes, perquè només poden ser efectes negatius quan no es gestiona res bé. Per tant, jo voldria fer una mica reflexió a l'entorn d'això, de dir, bueno,
molt bé, posem un nou, una nova destinació, un nou producte turístic al mercat, d'acord, com es gestiona aquest producte, quins mecanismes de control, com es monitoritzarà, diguéssim, el producte, no? Totes aquestes qüestions han d'estar previstes abans de posar el producte en el mercat, val? I aquí aquest país es fa al revés, es posa el producte al mercat, es destina molts diners a comercialitzar-lo perquè és l'únic que sabem fer, no es destina ni un euro a la gestió i per tant després les coses van com van i aquest senyor té raó, es generen impactes perquè els efectes són negatius i per tant podem parlar d'impactes. Gràcies. Gràcies pel comentari. Evidentment el que pretenem aquí és no cometre aquest mateix tipus d'errors. I clar, jo per exemple aquí agraeixo molt que hi hagi diverses empreses privades perquè en definitiva quan parlem de gestió crec que estem parlant més d'una gestió privada d'aquest tipus de productes, no tan pública, i aquí podríem segur que estar d'acord amb que diguem, des de l'administració pública bàsicament s'ha promocionat i no s'ha gestionat tant, i per tant aquí sí que estem pràcticament al 100% d'acord. Però sí que és veritat que qui ha de gestionar això jo crec que són precisament empreses privades. L'altra cosa és el tema de la regulació. N'hem parlat abans del debat de què regular, no, què no regular. Aquí sí, m'agrada que us animeu. Hola, soc l'Imma Espel de l'Agència de Desenvolupament del Berguedà. En relació al que comentava ara mateix aquest senyor del tema de la gestió, jo crec que és veritat a mitges. El que passa que també és veritat que cadascú fa la seva part de la feina i llavors hi ha els ens de promoció turística de les organitzacions que es dediquen a fer la promoció dels productes que existeixen, però també hi ha d'altres persones que estan pensant en la gestió d'aquests productes o del territori. I sovint això es podria baixar a nivell dels alcaldes, dels ajuntaments, perquè aquesta reflexió de què volem primar dins del nostre municipi també moltes vegades no es fa. Posant un exemple molt concret del Berguedà, concretament. Tenim una xarxa de camins de 2.000 quilòmetres que hem fet damunt de camins públics, que ens hem gastat molts diners des de l'administració per implementar, i tenim conflictes amb el tema de la tala de fusta, perquè aprofiten aquests camins moltes vegades per obrir pistes de desembosc i a més deixen la brancada damunt dels camins. Però després, quan parles amb les empreses que estan fent això o els gestors de la pròpia administració pública que estan fent aquest tipus de tasques, et diuen ja, però és que l'alcalde en qüestió vol que es faci aquesta gestió forestal perquè entra un rèdit pel tema de biomassa, per mil coses, no? I llavors aquell mateix alcalde vol que passi una cursa per aquell mateix camí perquè li interessa que vagi turistes el cap de setmana. Llavors dius, bueno, potser senyor alcalde ha de posar a la balança què prefereix, si prefereix el turisme que li portarà la cursa o que li portaran els camins o si prefereix treure uns diners de la biomassa. Però també aquesta reflexió a vegades és complicada de fer perquè l'alcalde ho vol tot. Poso l'alcalde per dir un exemple, però clar, volem intentar treure en rendiment del medi natural des de molts punts de vista que a vegades són incompatibles o costa que siguin compatibles. Llavors, entenc que la gestió sí que hi és i que sí que aquesta reflexió es posa damunt de la taula, però la mateixa persona que ha de prendre la decisió a vegades vol tot i això és difícil. Clar, aquí precisament estaria d'acord jo amb ell que això no és una gestió, és a dir, voler-ho tot. Gestionar vol dir saber què vols i què no vols, per exemple, i per tant, sí? No, jo sé que ens estem passant de temps, però ja a mi em va fantàstic, I, com que el jefe em dona marge, i el segon jefe em dona marge, el segon jefe, no? No, que és qui vindrà després, per tant... Mirarem de fer aquestes paraules que tenim demanades i tancarem. Jo, molt breu. Joan Soler, d'aquí de la Universitat de Girona. He vist moltes idees molt guapes, molt xules i que doncs, tenen molt bona perspectiva, però també veig conflictes de les mateixes idees. Llavors, una mica la reflexió que m'estic fent amb les vostres intervencions és potser hauríem de pensar quin model ideal volem, no? Per d'aquí X anys, perquè llavors potser això ens ajudarà a cadascú des del seu punt de vista o des de la seva posició com a actor a saber on situar-se.
perquè sí que és cert que bueno, si les infraestructures les fem servir per a tot, per diferents tipus d'usos i per diferents tipus d'interessos, doncs segurament entrarem en conflicte, no? Perquè mira, a mi m'agrada també anar a córrer i m'emprenya molt trobar gent que va doncs, amb bicicleta a córrer per la mateixa infraestructura. I llavors, clar, potser hauríem de pensar una mica quin model ideal el que volem tendir, no? I per tant les accions conduir-les cap a aquest sentit. Ja està, com també dit breu. Sí, l'únic problema d'això és que hi ha tants models ideals com persones que tenim aquí, segurament. I per tant, aquí és on entren els conflictes, estic d'acord amb tu. A veure, jo a nivell de reflexió, perquè definir un model turístic que reuneixi tots els condicionants de sostenibilitat, respectuós amb el territori, etc. La veritat que està tot per encara per parlar. Si tinguéssim la fórmula màgica, sí, ja l'hauríem aplicat i seríem en un altre lloc. Lo que sí, n'hi ha una realitat i és de ser conseqüents, i això ja no té caràcter retroactiu. La realitat és la que és, tenint un model econòmic pa lo bueno i pa lo malo, que és clar, són 20 milions de turistes en el 2017 i de les nostres comarques unes quantes. Jo crec que el que caldrà també, jo discrepo de la fórmula aquesta, que el sector turístic l'han de gestionar les empreses privades. Fa molt de temps que estem demanant una mesa de diàleg on estiguin representants, evidentment, els governs, tant a nivell autonòmic, els agents socials i el sector. Sembla ser que ara com ara voluntat política de regular el tema no hi és, la veritat. I això és una mica campi qui pugui, i n'hi ha els municipis que estan prenent unes decisions que si més no estan totalment en contradicció amb el que estem parlant. N'hi ha un municipi de Girona, de la costa, que l'única possibilitat que ha vist d'alguna manera encara més incrementar el volum de persones que accedeixen al seu municipi és apostar per una via d'accés de Barcelona fins a Lloret, no? I quan li fas la reflexió diu, però bueno, és que el municipi de Lloret de Mar té més capacitat per acollir més visitants dels que ja es recullen. El que caldria d'alguna manera seria diversificar la temporalitat i oferir noves alternatives. Això quan li plantejaven des de la meva opció sindical a diferents ajuntaments aquesta possibilitat, aquí els poders locals han de fer la seva autocrítica. Sembla ser que l'únic model turístic amb el que ells eren capaços i s'identificaven és el que parlaven. Model de sol i platja de 6 mesos a l'any i poca cosa més, no veien en una altra perspectiva. I jo crec que des d'aquí s'ha de possibilitar per potenciar el model de turisme rural i a més diversificar les activitats dins del que són els mateixos municipis, perquè tenen condicions per poder fer-lo i diversificar i desestacionalitzar la seva activitat oferint noves ofertes turístiques. Sí, jo crec que aquí evidentment no ens posarem d'acord, perquè bàsicament estem parlant de nivell municipal i a nivell municipal no són les empreses i per tant jo crec que molt del problema és que ara les decisions les prenen municipis pensant només en el seu tros de frontera i no pensant una mica més enllà, quan la majoria d'empreses el que fan és treballar en més d'un municipi a la vegada i per tant moltes vegades tenen una visió molt més àmplia de tots aquests problemes, perquè els pateixen diguem reiteradament, però ja dic que amb això no crec que ens posem d'acord, és opinió personal. Ara tinc el micro, aprofito jo per dir que 6 mesos de sol com juliol i agost, per favor, no. No, volia fer un incís. No tot és controlable, hi ha coses que s'escapen, evidentment. Estem en una societat de comunicació online. Jo vaig a un lloc, faig una foto, la penjo a l'Instagram o a les xarxes socials i faig una crida que es multiplica. Un cas concret, les Gorgues a prop de les Planes d'Hostoles. Això era un atractiu que només coneixien els locals. Va sortir a la premsa, va començar a sortir a les xarxes socials i què ha acabat siguent? Bueno, un canvi qui pugui,
la gent de les Planes d'Hostoles s'ha vist obligada a fer un pàrquing que està, no sé, a 4 quilòmetres, 5 quilòmetres de les Gorgues, perquè allà teníem famílies, visitants per el dia, amb la nevera, la ràdio, bueno, era, la veritat, la natura petia allà dintre, els ocells, tothom. Llavors això és un exemple de lo que és difícil controlar també. No impossible, però difícil. Bé, ara sí que ja comencen a manar la pressa, se'ns refreda el cafè, i per tant demanaré a la nostra companya, la doctora Camproví, que pugi un moment, perquè el que volem ara és que acabem fent una mica de tancament participant tots. Estic segur que tots teniu un aparatet d'aquests a les mans, i per tant, ara el que farem serà posar-vos a mode de conclusió algunes preguntes aquí perquè vosaltres pugueu respondre. Com ho heu de fer? Els que tingueu ja connexió a internet normal, cap problema. Els que no, sapigueu que teniu possibilitat de connectar-vos a la xarxa del wifi. Teniu l'usuari i la contrasenya aquí a les parets. I heu d'anar a la pàgina web www.sli.do, sli.do, sli.do. I allà us apareixerà un requadre on si hi escriviu la paraula Nature amb dues T's, el nom del projecte, que el teniu ben gran aquí, podreu entrar a l'esdeveniment. Ara aquí la tècnica ens ajudarà a que aparegui el que volem que aparegui. Doncs bé, allà si entreu la paraula Nature i poseu Join the Event, afegir-vos a l'esdeveniment, no, sense codi ni res, allà trobareu un seguit de preguntes que espero que puguem veure en pantalla. Okay. Ara ja veiem aquí. I per tant, les preguntes que apareixen, vosaltres és molt fàcil, podeu puntuar amb una o cinc estrelles. Una estrella vol dir que no esteu d'acord amb la pregunta. Cinc estrelles que esteu molt d'acord amb el que se us planteja. I per tant, aquí veieu que a mesura que la gent va votant, ja ens van apareguent els resultats. Hem posat la versió en català i en francès perquè tothom pugui votar. Sí? Tenim 16 vots de moment. Sí, la gent que ha volgut votar ha pogut votar. La web és www.sli.do. I un cop estigueu a la web, entreu el nom del projecte, Nature, i a partir d'aquí ja podreu veure les preguntes que us estem plantejant. Sí? Si de cas anem a la següent pregunta i ja veig que aquesta ja
La gent ha anat responent. No, ara tu has de... aquí. Aquí al pols, sí. Bé, ara hem canviat de pregunta, per tant, podeu tornar a votar tots? Sí, sí, ja hauríeu de veure tots la nova pregunta, que a més apareix aquí. I ja veig que sí, el grau de resposta es va pujant. I aquí sembla que no hi ha massa debat, eh? Sembla que tothom va cap allà mateix, per tant, anem bé. Sí, fem l'última. Va, ja hem tornat a canviar de pregunta, ja us ha aparegut una nova pregunta. I amb aquesta acabarem ja. M'encanta quan passen aquestes coses de polarització absoluta, eh? Sí, no, sí, no. Si és que sí, el màxim, si és que no, el mínim. Bé. S'ha tornat a desconnectar. Bé, a moda de resum, serveixi doncs, per agrair-vos aquest últim detall de participació. Agrair-vos sobretot que hagueu pres la paraula, ha sigut realment interessant. I ara, doncs, simplement ens quedarà el cafè esperant-nos aquí fora. I en Jordi Reixac esperant-nos aquí dins d'aquí una estona. Fins ara.